inevitable malson és ara que fins i tot em molesta aquest silenci sentenciador. M'imaginava el meu futur universitari de 1000 maneres. I en totes aquelles possibilitats no n'hi havia ninguna en la que m'hagués de ciberrelacionar. Adivinar els somriures baix de les mascaretes i haver-me d'acostumar a una nova realitat. M'està robant els millors anys de la meva vida un ésser microscòpic i no puc fer res per canviar-ho. Només esperar. Esperar a sortir del metro. I que el malson hagi acabat.